Bé, crec que ha estat un partit doncs, no massa normal ni massa típic, en quant crec que el Target no ha sortit tan ben posat com s'ha de sortir en aquest tipus de partit. Crec que ells han tocat molt al seu camp i nosaltres hem comès errors d'anar-los a buscar, tampoc no sé per què, i ens han trobat molt ràpid amb un 2-0 i molt ràpid amb un jugador menys. A partir d'aquí crec que la primera part ha estat molt estranya i l'equip no ha estat com d'altres cops. A partir d'aquí crec que la segona part de l'equip ha sortit molt ensuat al partit, han comentat al vestuari que no ens havíem de conformar a tindre un bon resultat, que s'havia d'intentar competir al màxim per intentar empatar el partit, sabíem que era molt difícil i bé, crec que l'equip a la segona part està més a l'alçada del que s'espera de l'equip. A partir d'aquí davant teníem un gran equip amb molt bons jugadors i les errades puntuals es paguen cares. L'equip contrari no ens ha creat, crec que excessives ocasions com per emportar-nos en 4 gols, però la qualitat dels jugadors és palesa i ells han aprofitat molt bé les seves ocasions. Tras el empate del Tàrrega, ¿usted creía en posibilidad de remontar el partido? Todo el mundo sabía que era muy difícil, jugar contra un equip com l'Ascó i jugar perdent 2-0 i jugar amb un jugador menys i amb un camp tan gran com aquest, amb un equip que ja ha de tindre la pilota es fa difícil, però sabíem que havíem de lluitar, han fet diversos canvis, més que de jugadors, canvis tàctics, hem ajuntat més l'equip, hem ajuntat més les línies, i hem tingut la sort de trobar-nos una contra i marcar l'1-0 i després una jugada desgraciada de part de l'Ascó, que per cert el Tàrrega també ha tingut el gol amb una jugada desgraciada, i també dir que el segon gol surt d'una falta llançada de 10 metres fora del lloc on no tocava, però tampoc no entrarem aquí a justificar o a parlar de l'àrbitre perquè va més que tampoc no toquem l'àrbitre aquesta setmana i deixem-ho estar perquè ja se n'ha parlat per l'anterior, però creiem que era molt difícil i l'equip amb un 3-2 en contra ha tornat a tindre una ocasió clara per empatar i a vegades la diferència de qualitat se paga i avui s'ha demostrat. Molt bé, gràcies.